Doncs la salut forma part de la ciència, però vaja, de fet, què no forma part del món científic? Fins i tot, a través dels castells, podem aprendre ciència. Almenys aquest és el repte del nou projecte de divulgació científica que acaba de presentar la Universitat Rovira i Virgili. Per exemple, sabíeu que la manera de fer un castell té molts paral·lelismes amb com es construïen les catedrals gòtiques? Àlex Alonso, Castells de Ciència, aquest és el nom de la nova iniciativa. Quines disciplines més s'hi tracten a banda de l'arquitectura que ara tot just ho explicàvem? Doncs fins a 5 disciplines més, la física, la química, la sociologia, l'antropologia i la història. Totes elles les podem trobar dintre de l'activitat castellera, ja sigui en els castells pròpiament dit, com per exemple en el funcionament i en l'estructura que tenen les diverses colles castelleres, o com han evolucionat a través de la història, o com s'organitzen socialment, per exemple en el camp de la sociologia. Tot això ha fet que els impulsors d'aquesta iniciativa Castells de Ciència trobin aquest paral·lelisme entre els castells i aquestes diverses disciplines científiques. Alfons González, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Alfons, vosaltres heu vist que els castells poden ser una eina molt potent per divulgar aquestes disciplines científiques. Sí, efectivament. A través dels castells, de moltes coses que succeeixen al voltant dels castells, podem explicar molts conceptes científics d'una manera clara i entenedora per la ciutadania. I, per tant, sobre la base d'aquest principi, vam pensar en llançar una iniciativa d'aquest tipus. D'avui rebé, teniu una càtedra per l'estudi del fet casteller i això, unint-ho amb la recerca científica de la universitat, dona un producte molt potent. Sí, efectivament. Aquesta va ser una iniciativa de la Unitat de Comunicació de la Ciència de la nostra universitat, que va pensar que era una manera molt útil d'explicar molts conceptes científics que a vegades poden semblar molt enrevessats o molt complicats, però que amb exemples agafats del fet casteller podien ser molt clars per la nostra ciutadania. Com funciona el projecte? Perquè ara estem veient aquí, us estem ensenyant aquests cartells que crec que podrem trobar en diferents ciutats del territori, a Tarragona, Valls, a Reus, i també hi ha uns vídeos que els acompanyen. Explica'ns una mica com funcionarà tot plegat. Sí, el que s'han fet és elaborar 6 cartells amb 6 titulars que pretenen ser provocatius o que volen cridar l'atenció, en el que s'intenta explicar un concepte casteller agafant com a fil conductor, perdó, un concepte científic agafant com a fil conductor el fet casteller. Llavors, quan un arriba al cartell i veu aquest titular, segurament allò diu, ah, i això què vol dir? Tenim uns codis QRs que si tu amb el teu mòbil doncs l'enfoques, et porta cap a una pàgina web de la nostra universitat on podran trobar més informació, explicaran de manera més detallada aquesta relació entre aquest concepte científic i el món casteller. I a més, en aquesta pàgina web, a banda de trobar aquesta explicació una mica més detallada, amb imatges, podrà trobar també un vídeo d'un minut que de manera gràfica i molt entenedora explica aquest concepte per fer-ho més digerible encara, i també pot trobar els diversos cartells ja en versió PDF perquè se'ls podrien baixar i utilitzar-los. Doncs molt bé, Alfons, esperem que la ciutadania els vagi a utilitzar, moltes gràcies. I del fet casteller, perquè l'Alfons és el director d'aquesta càtedra per l'estudi del fet casteller, passem a la part científica de la universitat amb l'Albert Sampere. Albert, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Investigador de l'Escola Superior d'Arquitectura. Albert, com us ajuda a vosaltres a la part científica projectes com aquest? Bé, sobretot desprendre'ns dels conceptes més específics i tècnics ens ajuda doncs, a explicar-ho. Els castells són un bon exemple per aplicar tots aquests fonaments teòrics en aquestes construccions que entén tothom i que tothom ha vist en algun moment de la seva vida. No? Anem una mica cap aquí, Albert, perquè, per exemple, de l'arquitectura, jo crec, Jordi, que és un dels que més clar es veu i és el teu àmbit, sí. Es veu molt clar el paral·lelisme entre els arbotants, entre els contraforts i, per exemple, el forrer i les manilles. Sí, correcte. Aviam, les catedrals són una de les construccions arquitectòniques més importants de la història, que es caracteritzen principalment doncs, per la seva altura i per la seva lleugeresa, que són atributs que trobem en els castells, no? Però els elements més característics d'aquestes construccions són els arbotants, aquests puntals de pedra, no? que podem trobar un cert paral·lelisme doncs, amb els braços dels castellers que es troben a la pinya i al folre, que ajuden a distribuir les càrregues cap al terra. No? Totes aquestes càrregues que provenen de dalt del castell doncs, les derivem
cap als exteriors i de dalt cap a baix i de l'interior cap a l'exterior. Sí. Doncs Albert, moltes gràcies. Ha quedat molt clar perquè sobretot el que, per exemple, pretenen sempre el forre de les manilles és que no s'obri la pinya, no s'obrin tampoc aquest forre i aquestes manilles. Ja sabeu, a partir de la setmana vinent ja pels carrers de Tarragona, de Valls i de Reus trobareu aquests cartells i podeu descarregar-vos aquests vídeos que són molt i molt entrenadors, com heu pogut veure.